uns vincles molt forts amb les seves creences. A continuació, veurem de manera breu aquests estandards de les legions, així com els oficials. Començarem per l'oficial principal, el centurió, el centurio. És la veritable espina dorsal de les legions, és el càrrec màxim al que podia aspirar un legionari i ho feia per mèrits de guerra, per condecoracions, per haver lluitat de manera efectiva en una sèrie de campanyes militars. El centurió era el que escollia els oficials inferiors, designava els soldats de guàrdia, vigilava els campaments i les màquines de guerra i instruïa les tropes. El seu símbol és el que porta a la seva mà dreta, l'anomenat vitis, aquest sarment, amb el qual aplicava càstigs molt severs als legionaris. El centurió de la Legio Septima Gemina porta una lòrica anomenada squamata, perquè està formada per escates, com si fossin les d'un peix, i porta una sèrie de condecoracions al pit, als paralae, que són aquestes medalles al valor. Altres sots oficials, a continuació tenim l'Octio, del qual ja us he parlat abans, que és l'encarregat d'anar donant les diferents instruccions i és l'ajudant directe del centurió. Amb aquest pal que porta a la mà dreta, era amb el que impartia també càstigs molt severs i com hem vist abans en les pràctiques que feien de tàctiques militars, era que utilitzava per anar rectificant la posició dels legionaris. L'Octio en aquest cas porta una lòrica, una armadura diferent de la del centurió, és una lòrica amata o d'anelles que va perviure més enllà de l'època romana. A continuació veurem els portaestandards que portaven les insígnies militars. Començarem pel cornu i el seu portador, el cornicien. No es tracta ben bé d'una insígnia pròpiament dita, però sempre les acompanyava. A través del seu so es anaven transmetent les ordres i en aquest sentit cal dir que al contrari del que també veiem moltes vegades en diferents pel·lícules, al cinema, no s'ha documentat fins ara l'existència de timbals que transmetessin les ordres. Es feien o bé a través del cornu o l'octio, com també hem pogut veure abans, amb el seu xiulet, a través d'aquests sons acústics. L'altre portaestandard, el vexilia, i el seu portador, el vexilario, són unes banderes que porten el nom de la unitat a la qual pertany un destacament quan és fora del seu campament base. Podem llegir en aquest cas Legio Septima Gemina, pertany a la Legio Septima Gemina. Normalment aquestes banderes anaven acompanyades també de la representació de l'animal totèmic de la legió, que podia ser un toro, un porc senglar, un unicorn, etc. En aquest cas no en veuen cap perquè malauradament la Legio Septima Gemina és l'única de la que no s'ha trobat el vexili, per tant no se sap quin era l'animal